El govern reconeix que amb la torrentada del Llevant de Mallorca el servei d'emergències de l'1-2 es va saturar després de rebre més de 2.000 telefonades, però assegura que ningú va quedar desatès. Allò cert és que ara tothom segueix atentament els avisos de l'AEMET. Per demà estem en avís groc per pluja i tempestes i l'1-2 ja ha llançat aquest missatge en recomanacions per a la població. També alguns ajuntaments han decidit suspendre activitats que tenien previstes per aquest cap de setmana. El personal implicado ha seguido los protocolos en todos sus puntos. Insisteixen que el capvespre del 9 d'octubre s'actua correctament i que el personal, tot i les retallades, no és insuficient per fer front a situacions com la viscuda al Llevant de Mallorca. Tenemos una persona que está abarcando quizás un territorio algo mayor, pero está única y exclusivamente dedicado a la meteorología adversa en este momento. Des de l'AEMET assenyalen, però, que és necessari augmentar la xarxa d'estacions automàtiques i renovar la xarxa de radars. Aseguren que a principi de l'any que ve entrarà en funcionament un sistema de predicció d'alta resolució, també d'episodis extrems. La densidad de pluviómetros y la actualización de los datos, pues en este caso no permitía recibir en tiempo real o casi real la informació de la quantitat de precipitació acumulada. El que sorprèn ara a l'AEMET és que cap altre organisme faci una auditoria. Aquell vespre les telefonades de l'1-2 es multiplicaren per 5, les línies es varen saturar i els operadors no varen poder atendre totes les cridades. Però el govern diu que ningú va quedar desatès. El fet de que no se poguessin atendre les 2.200 trucades d'aquell cap vespre no vol dir que quedés gent desatesa en sa resposta, perquè el personal efectiu, més de 200 professionals, estaven o ja varen anar a la zona, varen assistir de salvament 340 persones. El sindicat Comissions Obreres, en canvi, denuncia una manca de personal a l'1-2. Diu que la plantilla no dona l'abast i que fa front a jornades extenuants i anuncia mobilitzacions en breu. Demà, a partir de les 12 del migdia, les Balears tornarem a estar en avís groc per pluja, tempestes i mala mà. Com a mesura de prevenció, alguns ajuntaments han decidit ja anul·lar activitats previstes pel cap de setmana. A Porreres, per exemple, s'ha suspès el concert de Tomeu Penya, anunciat per dissabte, però en canvi es manté la fira de diumenge. I a Palma s'ha cancel·lat la ratapinyada de Son Cotoner.